Volem que Godella siga un referent cultural, fruit de la nostra tradició artística i artesanal. En les nostres llistes contem amb gent representativa de les diferents entitats que treballen per la cultura al nostre poble, i el nostre suport a eixes entitats és un dels nostres compromisos. La gent del blog som gent com tu, que ens agrada implicar-nos en la vida de Godella. Per això treballem pel manteniment de les nostres tradicions i de la nostra història. La música és un dels pilars bàsics de la societat valenciana. La propera legislatura haurem de dissenyar la millor forma per a la gestió del conservatori, comptant amb l'experiència del Casino Musical de Godella. Els nostres diputats i diputades continuaran treballant a les Corts per a que el Partit Popular deixi d'atacar a les nostres societats musicals en retall de més d'un 50% de les subvencions. Cal donar suport als partits que apoyen els nostres músics. Per això comptem amb la gent del blog Coalició Compromís.